Ei, hola, bon dia. Episodi calmat, avui. Sí, hem conegut una mica la penya d'en Levi, sí, que m'ha fet gràcia perquè l'Eren se'ls coneix com si fossin jugadors de futbol, saps? Amb les estadístiques i tot. Déu-n'hi-do a quin castell han anat, saps? Vull dir, prou maco. I dius, uau, aviam què faran la penya d'en Levi, no sé què. Bueno, primer de tot, netejar. Sí, important. En Levi és un noi que té les coses clares. Ara, no sé quants anys té. O sigui, no crec que sigui gaire més gran que l'Eren, Jo encara el veig adolescent, menys de 20, segur. I la Hange està completament boja, O sigui, boja, però positivament, saps? Que no ho podria fer ningú més, això que fa ella, saps? I l'Eren fa un error, que és quan ja li ha explicat una mica tot, diu, explica'm més. I li fa un sermó que dura tota la nit. O sigui, jo crec que mai més li tornarà a preguntar. No, perquè fa una cara l'endemà al matí que... I l'endemà han matat 2 titans. Els 2 titans que tenien per fer proves i per fer aquests experiments que realment jo crec que poden ser molt útils, algú els ha matat. Qui ha sigut? Jo crec que és bastant clar. 2 opcions. O la policia, que no els agrada gens als titans, o l'església. Una de 2, o tots 2. O l'església ha pagat la policia perquè ho faci. O sigui, jo ho veig claríssim. És que la Hange els hi posa noms als titans. En Vin crec que li ha posat un altre nom raro, com si fossin... no persones, però mascotes poder sí, saps? I, de fet, l'Eren fa aquesta observació de que tots els que estan en aquest exèrcit com d'exploració són tots una mica fora de sèrie, saps? Que destaquen, en algun sentit. I que té sentit, perquè aquestes feines no les pot fer gent normal. I al revés, aquesta gent no pot fer oficis normals. Jo crec que es moririen si fessin alguna cosa així tradicional de tota la vida. Sap greu, perquè ara no veiem ni l'Armin ni la Mikasa. Ja si surten al proper episodi. Vinga, fins demà.